el dret a l'habitatge té que veure en tenir habitatge, però també tenir un habitatge de qualitat i en llocs d'alguna manera molta centralitat. No? Per tant, jo crec que haver, fet aquest conjunt d'habitatges, una part és privada i aquesta part pública, que són 150 habitatges socials fets pel patronat municipal de l'habitatge, per l'Ajuntament de Barcelona, a mi em sembla una molt bona decisió i d'alguna manera com dona suport a que avui és un dia positiu perquè aquests pisos al final s'estan doncs, adjudicant. No? dins d'aquest edifici també estan els 30 habitatges que es destinen al canviat d'habitatge, que és un programa eh, per intercanviar habitatge amb els veïns amb problemes de mobilitat vertical de la Barceloneta. Aquest programa ens sembla una bona prova pilot, que igualment segurament haurem, que es va començar el mandat anterior, que haurem de revisar perquè en les bases hem trobat que hi ha propietaris que no estan disposats a cedir el pis a, a canvi de que el seu llogater pugui venir en, a, en aquest en aquest edifici.